Avui estem fent el quart Nano Day. A poc es va consolidant dintre de les accions per apropar la ciència i la tecnologia en general a l'ecosistema català, any rere any. Aquest any en particular fem una visió de futur cap a on aniran les nanotecnologies i incorporem a les tecnologies quàntiques en un any tan especial com és l'any internacional de les tecnologies quàntiques. Avui hem vingut a presentar aquí al Nano Day la relació entre la quàntica i la nanotecnologia. En termes de la computació quàntica, doncs, han anat bastant de la mà, sobretot a l'hora de desenvolupar processadors quàntics que estan basats en la nanociència, no? I que gràcies als avenços que s'han fet en nanotecnologia s'han pogut començar a crear els primers prototips de processadors quàntics que avui en dia encara són molt petits, encara no fan càlculs que puguin canviar el nostre dia a dia, però estan en procés d'anar millorant. En nuestra empresa lo que utilizamos es un nanomaterial, que es el grafeno, y lo utilizamos en dispositivos médicos, ¿no? Nuestro esfuerzo es trasladar cómo usamos este material, el grafeno, para el tratamiento de enfermedades neurològiques. Des del punt de vista de prevenció de riscos laborals és un gran repte, com us he dit, però sí que és veritat que amb les eines que tenim avui en dia es pot treballar de manera segura, que és l'objectiu que tenim, no? Que els treballadors puguin fer les seves tasques de manera segura. I tot això són desenvolupaments que a la seva vegada motiva la creació d'altres empreses que al final acaben impactant, no, el desenvolupament de les tecnologies quàntiques. Bueno, la nanotecnología realmente ha venido para transformar la sociedad. Son tecnologías que son capaces de mejorar la vida de las personas, en nuestro caso con dispositivos médicos, pero también como en el caso de la cuántica, permiten soñar en dispositivos que sean eficientes desde el punto de vista energético y que permitan una sociedad mucho más sostenible. La tecnologia, tant nanotecnologia com la tecnologia quàntica, en l'àmbit català és forta i necessitem que aquesta es segueixi consolidant amb inversions i suport perquè així es doni.